Avui al Connecta 10 Comarques els volem parlar de com els ampostins van respectar les restriccions de la Covid durant l'any passat, el 2020, perquè més del 40% de les sancions imposades van ser per saltar-se aquestes restriccions. I a més, coneixerem nous membres de la unitat canina a la policia local d'Amposta. Més d'un 40% de les actes que va aixecar la policia local d'Amposta durant el 2020 van ser per infraccions relacionades amb la Covid-19. Per no complir, doncs, ja pot ser les normes sanitàries o altres aspectes. Van ser més de 700 denúncies. Roger Font, una situació que va venir acompanyada de l'arribada de 3 nous membres al cos policial. Qui són? Bona tarda, Jordi. Doncs són dos, estan aquí al darrere i l'altre està allí. Són membres de la unitat canina d'aquí d'Amposta. Volem parlar primer d'aquesta unitat amb el regidor de Governació, el Miquel Subirats. Bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns com heu rebut el cos aquests nous membres. La veritat és que molt bé. La unitat canina de la policia local la vam impulsar el 2018 arran d'una proposta que va fer l'inspector en cap de la policia local, que feia mesos que es havia incorporat a la plantilla, i com a equip de govern vam considerar que era una bona idea. Vam començar en una prova pilot, en uns gossos d'una empresa especialitzada que cedia de forma temporal als animals, i al cap d'un any i mig de tindre els gossos en el gos operatiu, vam considerar que era adient ja fer un pas més endavant i ja tindre gossos en propietat. Ja tenim aquests gossos operatius per tal de que puguem fer les seues tasques. Moltes gràcies, Miquel, per haver-nos acompanyat. Volem veure en acció aquests membres de la unitat canina, que en tenen moltes ganes, i en volem parlar amb l'inspector en cap de la policia local aquí a Amposta. Ara veurem com, en aquest cas, una de les membres està fent una acció. Què és el que està fent exactament, Josep? Ara està realitzant un exercici de recerca i detecció de substàncies estupefaents a vehicle, concretament. És el Black, un pastor alemany que és administrat en la detecció de substàncies estupefaents cans de la unitat canina. Ara... Doncs tenim problemes de connexió amb aquesta unitat canina des d'Amposta. Intentarem recuperar-la. Nosaltres el que fem ara és que ja començo a sentir una altra vegada els gossos de la policia local d'Amposta, perquè anem a recuperar, Roger, la connexió. Què ens volies explicar per acabar? Que estàvem coneixent aquesta nova unitat canina de la policia local d'Amposta. Primer de tot, disculpes, que a vegades els micros inalàmbrics ens juguen passades, males passades, no hi ha res que un cable no pugui solucionar. Parlàvem amb el cap de la policia local d'aquí d'Amposta de les restriccions. Aquest 40% és un número molt alt. Creieu que enguany la gent respectarà aquestes restriccions, les que estan havent, que constantment estan canviant? Les xifres seran similars a les sancions que es van imposar l'any passat? De moment, el primer trimestre de l'any, tot apunta de que també un gran percentatge de les sancions que interposarem seran vinculades amb l'incompliment les restriccions de mobilitat, però esperem que a mesura que es vagin relaxant les mesures, doncs es vagi invertint la tendència. Josep, estàvem veient com una membre de la unitat canina, en aquest cas la Vinyeta, què és el que farà ara? Què és el que podrem veure? Ara realitzarà un exercici de recerca de substàncies estupefaents en motxilles. Aquests exercicis normalment els realitzem en centres d'autobusos per intentar detectar la detecció de substàncies estupefaents en maletes o en bosses. Aleshores, ara està fent la recerca de les diferents substàncies i un cop ja es quedi quieta, doncs el guia li realitza el premi, ja que és un joc per amb ells. Heu detectat molta tinença d'estupefaents o molt consum en la via pública, perquè les sancions també l'any passat van ser un número molt alt en aquest sentit, i la unitat canina va tindre un paper molt, molt important. Enguany suposo que també, no? Sí, enguany esperem que es multipliquin exponencialment, ja que hem de recordar que durant l'any passat van tindre els 3 cans amb la seva etapa d'ensinistrament, però sí que continua sent un gran nombre de les denúncies que interposem. Moltes gràcies, Josep, per haver-nos acompanyat. Deixem que la unitat canina i el cap de la policia local continuïn la seva tasca, una tasca molt important, sobretot amb aquesta nova incorporació de 3 membres de la unitat canina, que fan possible poder regular i evitar que la presència dels estupefaents estiguin al carrer.